Avui estem al circuit de Barcelona-Catalunya per provar el nou Seat Ibiza Cupra, amb motor 1004 turbo de 180 cavalls i canvi automàtic DSG de 7 marxes. Un petit GTI per commemorar els 30 anys del Seat Ibiza. Ens acompanyeu? Tenim davant el nou Seat Ibiza Cupra, el nou joguet de la marca de Martorell. Aquest Ibiza es diferencia de la resta de la gamma pels seus paraxocs i unes llandes de 17 polzades amb pinces de fre de color vermell. On més es nota la diferència és a la part del darrere, amb un bonic difusor i un escape central imponent. Creiem que exteriorment tindria que ser una mica més agressiu. Passem a l'interior. Els seients són còmodes i de pell bicolor. El sostre negre li dona un toc esportiu. El quadre de comandaments específic del Cupra amb il·luminació blanca és bonic. Crida l'atenció al seu navegador, on es troba també l'ordinador de bord i amb diferents aplicacions, entre elles la Cupra, amb força G, pressió del turbo i més coses interessants. Seat aposta pel downsizing i equipa el Cupra amb el motor 1.4 turbo i canvi DSG de 7 marxes. Un petit motor amb molta ràbia i un consum ajustat. Amb ganes ens pugem i la primera sensació és agradable. El so ronc del motor ens convida a donar gas. Es nota la ràbia concentrada al motor, que empuja com un boig des de baix sense vindre's a baix. És increïble com recupera i lo ràpid que el DSG actua. És molt còmode per ciutat i per carretera oberta, però a circuit el canvi no convenç, perquè el reduir i canviar altra vegada a vegades no et respon com tu vols. Però com no estem molt al circuit, el cotxe es comporta excel·lent per ciutat i es mostra com un ratolí buscant el formatge pel mig d'ella. Aquí el canvi sí es nota i és molt correcte, entre les marxes sense adonar-te'n. Consumeix poc pel tipus de cotxe que és, encara que costa no trepitjar més del compte el gas. És un provocador. Si vols un cotxe divertit, amb una estètica que no trenqui gaire, però que sigui amb un toc esportiu i elegant, i sobretot amb un esperit GTI, el nou Cupra és el teu model. Per poc més de 18.000 euros i amb un món de tecnologia, el Cupra t'espera. Fins aquí la prova del Seat Ibiza Cupra, al circuit de Barcelona-Catalunya. Espero que us hagi agradat i ja sabeu, gas i fins la propera!